esperava una noia tan bonica. Així tinc esta pell de bou, tallar a medida ja, i vaig a tallar els 8 gallonets. On has estat tot aquest... Jo treballava en la construcció. I em vaig quedar en el paro i al mateix temps pues, un amic em va convidar a anar al trinquer. Vaig veure curiós i sentia que pràcticament això no sabia fer-ho ningú. Me vaig interessar, fins que m'agarri jo la marxa de cosir una pilota. I a raïs d'ahir pues, ja estic 7 anys pues, fent pilotes. Voldria dir-te que ho ets tot per mi, que això puc ser tot teu, vull sentir... De vegades en quant li fiquem un poc de cera al troquel per a que talli en menys força la pell, perquè sol estar prou dura. I tornes i em dediques a... Bueno, sí, tenim ja les 8 peces per a fer una pilota. Una vegada tallat els 8 gallons i passarem a fer el foradat. El foradat el faig perquè la pell és tan dura que simplement en l'agulla no podria passar el fil. Una vegada tinc els 8 gallons foradats, doncs passa a tirar-ho dins l'aigua. I una vegada ja està 7 o 8 hores o d'un dia per a l'altre, hi ha la puta arbre de l'aigua i passa al cosit. Aquest temps i aprofitaré ara que et gires per donar gràcies al cel i per passar-te revista dels talons fins als cabells. I no t'espantis, però ara voldria dir-te que ho ets tot per mi, que això puc ser tot teu, vull sentir... Llevat de la tallar i la foradar, la separe en 4 processos. El primer és la unida dels gallons, dels 8 gallons, que me costa una hora. I tornes i em dediques al més gran dels teus somriures i emboliques el paquet... Veus? Això ja una vegada unir jo les 8 peces i ara així tinc ja els fils passats per començar al revés. Doncs comença 2 per cada dalt i quan ja he tancat aquests 2 de dalt passa les agulles així i tanca aquests 2 de baix. Però si dubtes podries atrevir-te, que seria com esta. Doncs aquesta ja té... O sigui, diguem, aquesta ja la té a tancar, es quedaria així, eh? I ara sí, doncs el mateix. Ara sí, en aquests 2 fils tancaria aquests 2 gallons de dalt, després passaria les agulles baix i se tancaria aquests 2 d'ací. Aquesta està preparada per començar jo a embastar-la, que dic jo. O sigui, embastar-la és anar passant els fils però deixant una orgura en 3 gallons. No tancant-la, sinó deixant-ho sol. Per mi el secret de la pilota està en l'equilibri de pell, la pell ideal, el fil ideal, i saber ficar l'equilibri de pell justeta per clavar la borra dins. La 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 la